però sobretot al nus de la Trinitat i a la Meridiana per sortir cap a la 18. A l'interior de la ciutat hem de dir que un vehicle ha volcat a Balmes, travessera de Gràcia, i provoca els problemes lògics. I això és tot per ara. Si no hi ha res més de nou, tindreu més informació d'aquí a un quart d'hora. Gràcies, Cèlia Quintana. Sapiguem ara com funcionen en aquests moments els transports públics de l'àrea metropolitana de Barcelona. Isabel Díaz, bon dia. Que ens ha informat la companyia, en aquests moments 2 trens de la línia 4 nord de Rodalies Renfe circulen amb uns 10 minuts de retard. La causa ha estat el retard que han portat els trens precedents per les obres d'arranjament que s'estan fent a la via. Segons Rodalies, a partir de l'arribada d'aquests trens es restablirà la puntualitat en aquesta línia, que recordem fa el recorregut Manresa-Terrassa-Barcelona. Així doncs, 2 trens de la línia 4 de Rodalies, un en direcció Barcelona i l'altre en direcció Manresa, circulen amb 10 minuts de retard. La resta de la xarxa de transport públic metropolità no presenta a hores d'ara cap mena d'incidència. De moment això és tot des del Centre d'Informació Transmet. Bon dia. Gràcies, bon dia. I a l'àrea de servei és temps a Catalunya Informació per la... Que deportivamente nos tiene a todos muy disgustados, ¿no? El vicepresident del Barça va dir també que no vol el Madrid a la final de la Lliga de Campions. Els blancs jugaran al març contra el Dinamo de Kyiv als quarts de final. De la resta d'aparellaments, el més interessant és el Manchester United-Inter de Milà. Pel que fa a la...